I així tenim un petit racó del paradís que se va quedar verge després de la destrucció de la innocència original dels nostres primers pares, Adán i Eva, no? Me diuen això? Este és un petit racó que se va lliurar del pecat original. Un petit racó perdut als voltants de Calablava, en el terme de Llucmajor, Palma, prop de Palma, en la illa de Mallorca. Un petit racó per a disfrutar de la mar en directe, dels barcos que van i venen, i alguns s'aturen a uns metres de la costa, on estan els restes dels treballs de traure marès per a construir res més que la catedral de Palma de Mallorca. Este marès va ser tallat en blocs i portat per a que els arquitectes construïren la magnífica catedral de Palma de Mallorca. Aquí i per tota la costa de Llucmajor a Palma se poden trobar estos jaciments, estos buits de marès que, com se sap, és arena fossilitzada i que ara constitueix els arbotantes i les parets gòtiques de la catedral de Palma de Mallorca. Tot això se pot trobar en este petit racó que, com dic, se va lliurar de la desgràcia del pecat original. Un petit racó fantàstic. Aquí estan secant-se les coses. Ahir va caure una aulla de por. Alguns viuen aquí de fa molts anys. Segurament ja el troben quotidià i sense molt de valor. Ja sabem que tot el que s'acostuma a veure tots els dies, al final, se deixa de valorar com cal. No del tot, clar. Esta preciositat de dia que ha sortit després d'un temporal de por ahir, que mos va pillar i mos varen lliurar de milagre en la visita a la finca de Galatzó, que també deixa aquí constància d'aquesta visita en la societat Arca, que ens va portar a la finca de Son Galatzó per a entendre com funciona l'agricultura en la illa de Mallorca.